Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Toni Bou, campió del món de trial a l'aire lliure per 6è any consecutiu. El pilot català guanya el Gran Premi d'Itàlia de trial i es proclama campió del món. El pilot català de trial, Toni Bou, s'ha proclamat campió del món de trial a l'aire lliure en guanyar el Gran Premi d'Itàlia. Bou s'ha imposat el també català Albert Cabestany i el seu company d'equip, el japonès Takahisa Fujinami. A més dels 6 títols de trial a l'aire lliure, el pilot de Piera també acumula 6 títols mundials consecutius de trial indoor. Des de que Adam Raga va guanyar el Mundial de trial a l'aire lliure l'any 2006, s'han disputat 12 campionats, 6 a l'aire lliure i 6 indoor, i tots els ha guanyat Toni Bou.